Sí. Segurament és una truita de patates i ceba. La meva dona i jo, bàsicament, en moments diferents. Un bon arròs, una bona sopa d'escudella, una bona ració de llagostins, un bon filet d'aquests de porc senglar, no sé, un civet, no sé com. Doncs mira, igual és l'Haití, allà al costat de la Plaça Sant Jaume. Massa bars, molts i bons restaurants de totes les categories, però n'hi deu haver-hi desenes de milers. Crec que a Barcelona tenim les terrasses coherents i equilibrades amb l'espai públic de què disposem. A la plaça Molina. Sí, per què no? 5 euros. Home, hi ha molts llocs. A Cala Rosa, al barri del Congrés, a la Jaica, a la Barceloneta, a les Delícies, al Roure, a Gràcia. Algunes coses a l'Ametller, algunes altres al Capravo, algunes altres al Mercat. Bona pregunta, no sé el número exacte, però en té una vintena llarga, potser. Segurament el dia de la meva boda, no sé, probablement. A veure, un lloc que estava a prop d'aquí, que hi vaig anar ahir la nit, no per fer una copa, sinó per una altra cosa, per sopar una mica, que és el Soho. No, evidentment, a mi em surt molt bé la de patata sola, però també amb patata amb ceba, o amb patata de ceba i una mica de sobrassada, o amb una truita de pernil. Visca les truites. Pinya la pizza, no. Amb la senyora Roosevelt. Leonor Roosevelt. Aquesta sí que és difícil. Una senyora Colau.